El Granollers avui, el programa magazín de Ràdio Granollers, en aquesta edició corresponent al dimecres, dia 4 de setembre de 2019. Un Granollers avui en el que ara dediquem uns minutets a parlar d'art, per fer una de les coses que més ens agrada, conèixer i difondre l'activitat de nous artistes. Avui us presentem el granollerí Bernat Barris. I aquesta és la música del vídeo de Bernat Barris, on es presenta en plena acció pintant en el seu web. L'artista, nascut el 1986, pinta a l'oli paisatges perifèrics, les rodalies de la nostra ciutat i d'altres, i converteix en paisatges molt interessants llocs secundaris que sovint ens passen desapercebuts, els coneguts com a no-llocs. Bernat Barris és llicenciat en Belles Arts i fa poc ha deixat la seva feina a l'Escola de Disseny de Moda, LCI, per dedicar-se plenament a la pintura. Segur que a Granollers molts coneixeu, o molta gent el coneix, perquè va estudiar a l'Escola Municipal Salvador Llobet, a l'Institut Escola Municipal de Treball i va fer el batxillerat artístic a l'Institut Celestí Ballera. La Galeria d'Art Artemísia de les Franqueses del Vallès inaugurarà divendres a les 8 del vespre l'exposició Rodalies Nord de Bernat Barris. L'exposició es podrà veure en aquesta sala fins al dia 29 d'octubre. I avui Bernat Barris ens acompanya als estudis de Ràdio Granollers. Bernat, molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia i felicitats per exposar a prop de casa. Moltes gràcies, sí, la veritat és que em fa molta il·lusió. Parla'ns una mica de la part més física, el contingut d'aquesta exposició, com l'has estructurat, que podrem veure els que hi anem a visitar-la. Bueno, aviam, el contingut de l'exposició en el fons és el contingut de la meva línia de treball de la meva pintura, no? Que és el que molt bé has explicat d'aquests no llocs i d'aquestes, en el fons, rodalies de Barcelona, no? Que és un paisatge que a mi m'encanta, em crida molt l'atenció, i allà podreu veure una mostra de diferents mides i diferents treballs relacionats amb això. Quants anys portes treballant amb aquesta línia dels no llocs i en aquesta exposició quins llocs podrem veure? Quins no llocs podrem veure? Parla'ns una mica de les localitzacions que utilitzes. Sí. Sobre el temps, treballant amb l'oli entorn a aquesta temàtica, doncs porto uns gairebé 4 anys, però l'altre dia vaig anar a casa dels meus pares i em van treure uns dibuixos de quan era petit, que tenia 5 anys, i hi ha màquines de tren, l'estació de Granollers, o sigui, dibuixos, i dic, ostres, no pot ser, és veritat. Vaig recordar en aquell moment, i porto quasi tota la vida, no? I quan feia Belles Arts també feia dibuixos d'una altra manera, no tan implicat com ara, però sí. I sobre les localitzacions, doncs, clar, realment és complicat, no? Molts cops a mi fins i tot em costa dir, perquè no són llocs que no sé si és exactament ja Granollers o és encara Montmeló, si és la Llagosta, si és Montcada, són aquests espais de trànsit, no? Que costa a vegades dir exactament on està, no? L'obra. L'exposició que podreu visitar en aquesta Galeria d'Art de les Franqueses s'acompanya d'un llibre del mateix títol, Rodalies Nord. No és un catàleg, com acostuma a passar amb altres exposicions, és un llibre. D'on surt la idea aquesta de dedicar també un llibre que recull tot aquest treball pictòric i tal, però acompanyat també de text. I que el tenim a mans perquè ens l'has portat i que realment, ostres, és un bon treball. Doncs mira, la idea és una bola que es va fent grossa,
Tot comença amb que realment em recomanen documentar l'obra que vaig fent, no? Abans de vendre el que sigui, i realment que ho faci un professional, no? Un bon fotògraf, i que em gasti els quartos, no? Un bon fotògraf per documentar. Clar, ho faig i després dic, ostres, després de fotografiar, vaig fotografiar gairebé unes 30 peces. Amb això he de fer alguna cosa després d'haver-me gastat això. I inicio una campanya de crowdfunding per començar a fer un catàleg, no un llibre, no? Però funciona bé, realment vaig venent algunes obres i juntant el crowdfunding més també la col·laboració de l'escriptor del David Sánchez, que és un amic personal, que realment li dono carta blanca per escriure i m'agrada molt el que fa, al final acaba sortint un llibre, no? Què aporta aquest llibre a l'obra que podrem veure a la galeria? És a dir, un està acostumat a anar a una exposició, veure els quadres, en aquest cas, en deteniment, i treure la teva pròpia conclusió, les teves pròpies... allò que et fa sentir, aquell quadre, aquella pintura, no? En aquest cas, aquí els tenim molts d'aquests dibuixos, o pràcticament tots, d'aquests quadres, d'aquestes pintures, acompanyades de text. Què aporta una mica? Com complementa una mica el que ens podem trobar a la mostra? Sí, jo penso que sí, que evidentment cadascú quan veu l'obra sent alguna cosa, i depèn, no? Però sí que és veritat que em passa a mi que normalment al marge del llibre, quan la gent veu les meves pintures en conjunt, realment entén molt bé què està passant de seguida. Diu, que això són paisatges, veu, no? Potser no posa el concepte en els llocs, però entén què estic fent, no? Però jo crec que el llibre dona una mica més de profunditat, dona realment una mica més de visió, permet entrar una miqueta més a dins, no?, del que està passant, i realment és això, són uns textos molt curtets que acompanyen algunes de les pintures, però molt frescos, no? A mi em dona aquesta sensació, molt diferents també entre si, cadascun aporta com una petita nota, no?, que acompanya les pintures. Diu el doctor en Història de l'Art Sergio Fuentes Milán, al pròleg del llibre, Barris ens ensenya amb la seva pintura que els elements més anodins i en allò no atractius dels no llocs o espais de trànsit també s'amaguen matisos i sensacions capaces de generar tota una experiència estètica de primer nivell. Què tenen d'atractiu per tu, doncs, aquests paisatges, aquestes vies del tren, les línies elèctriques o els ponts vistos per sota? Jo crec que a mi el que em va passar és com quan jo començo un estudi a Barcelona, o una de les meves parelles també és de Barcelona, viatjo molt a Barcelona i arriba un punt que li tinc com una miqueta de ràbia aquest trajecte i estic fart, no? Però arriba jo crec un punt que dono com la volta al gronxador, no? I passo a que em passi el contrari, que això, quan me'n vaig a viure a Barcelona, forma part de la meva identitat i sóc jo, no? I d'alguna manera passa a ser com orgull i ganes de reivindicar-ho. I em miro aquests paisatges amb carinyo, no? I no sé per què exactament què passa, no? Però m'atrauen, m'agrada, veig això i aquesta combinació també entre natura, indústria, no sé, em desperta alguna cosa, no? I aquests llocs considerats secundaris, no llocs, com els tractes pictòricament i què aconsegueixes amb la teva pintura? Li dones un tractament diferent del que podries donar-li, per exemple, a un oli teu, a una pintura teva, prop d'un paisatge, doncs, no sé, més bucòlic, més, no sé, unes vistes del Montseny, camps, boscos, més paisatgístic. Requereixen o li dones un tractament diferent a l'hora de pintar i de tractar l'oli? Jo crec que no, perquè realment ara a l'estiu també és un moment que aprofito per pintar més de l'aire lliure i del natural, perquè és el que també m'ajuda molt després a poder a l'estudi treballar millor amb aquests paisatges, no? Que ja són de formats més grossos, que treure'ls a fora és més complicat i treballo més de foto, no? Però els hi dono el mateix tractament. Sí que és cert que potser a dintre em desperten coses que després fan que passi altres coses en la pintura que jo no controlo tan directament, no? Però sí que per exemple, un dels meus principals foco d'atenció és sobretot l'atmosfera. Per mi és molt important i aquí inclou la llum. Per mi és molt important, és una de les coses que més em fixo. La llum és una de les coses importants, perquè clar, aquests paisatges moltes vegades
foscos, o això, o amb poca llum, Sí. no és el mateix que el que jo et deia d'un paisatge obert, més de... D'alguna manera també el que intento és a vegades, no, això gent que coneixes o et recomanen, mira què pinta aquest, que també pinta indústria, també pinta tal, però són coses potser més fosques. No, jo realment intento agafar d'alguna manera el paisatge que hi ha i tampoc a fer-ne una apologia, però tampoc fer-lo demacrat, no? És el paisatge que hi ha vist a través del meu prisma i ja està. I en aquest sentit el missatge, si és que hi ha, o si és que vols donar un missatge amb la teva obra d'aquests no llocs, i atenent-nos una mica al que deies abans, no? de quan et preguntava què hi trobaves en aquests, que parlaves d'aquest recorregut en tren i que a vegades te l'havia fet mal. Si el missatge que vols donar, si és que vols donar un missatge, és més de denúncia o d'enaltiment, o de dir, escolta, que això està aquí també i existeix. Exacte, sí. Jo el que vull fer és realment agafo una tècnica com l'oli, a mi m'agrada expressar-me amb l'oli, no és que, mira, totes les que sé escollo... No, també em va bé, no? Però agafo l'oli, que és una tècnica que tradicionalment dona estatus, no? Algú que té un retrat a l'oli, no? Dona estatus, i agafo l'oli i pinto aquests paisatges, ho faig amb pintures de bona qualitat, a tamanys molt grossos, algunes d'elles, i és com, mireu això, a mi m'agrada molt, mireu també la resta, val la pena, allà hi ha bellesa. Sí que és cert que després algú pot entrar al debat de, vale, però aquesta fàbrica que pintes està deixant el riu fet caldo. Vale, això és un altre tema, mirem-ho i tal, però de moment, estèticament, jo allà hi veig bellesa i mereix ser pintat a l'oli. O sigui que hi ha certa part de reivindicació, també d'aquests espais que per dins, o que per nosaltres, com deia, moltes vegades passin desapercebuts, no donem importància, estan aquí, són foscos, no... Sí, realment és això, molta gent també em passa que em diu, ostres, agafo el tren i vaig de cop, he d'anar com cap a Girona o cap a Granollers o Vic i començo a veure tot el que has pintat tal, i dic, clar, és que això existeix, és que està allà, que no... Sí, no. A vegades molta gent de Barcelona no surten i això no ho veuen tant, no? Deies, aquesta sèrie, que treball és tot amb oli, utilitzes, però, quan treballes altres tècniques també? No, tot és amb oli, sí. És com, d'alguna manera, en aquest sentit, soc una mica purista. Sí, no, escolta, està molt bé, és una tècnica, a mi particularment m'agrada moltíssim, també, no? Perquè tu vens del dibuix, eh? Sí, jo vinc del que és més dibuix, o sigui, a la universitat vaig estudiar itinerari de dibuix, i realment guardo dibuixos a tinta molt petitets de part de Rodalies. Vens de família d'artistes, tu? O per què et dediques a l'art? Sí, a veure, el meu avi, ell ja li agradava i dibuixava i feia escuts i això, però artista, ell tampoc s'hi havia dedicat. I els meus pares són mestres i jo, bueno, també la meva carrera anava cap a mestre i a mi m'agradava molt, realment és una cosa que disfrutava molt. Però de cop he anat descobrint que, bueno, mestre, però treballant en l'àmbit artístic, no? I ha arribat un punt que ha donat la volta, també. Me n'adono que és que m'agrada molt més pintar. Ens feies veure, doncs, la informació que ens has facilitat, que fa poc que et dediques exclusivament a la pintura, ho dèiem també en la introducció. Ets jove, es pot viure de l'art? Jo espero que sí. Si no, malament. És una aventura, no, ara mateix? Jo penso que sí que es pot viure. El que passa és que, bueno, com... Realment, ara el que em passa és que passo a ser autònom. Llavors, es pot viure de ser autònom, sí, però no és fàcil, no? Llavors, realment, això implica molta disciplina, jornades laborals ben organitzades, que si ara em dedico a mailing, a difusió, a web... És a dir, que no pots dedicar totes les hores a pintar, perquè també hi ha feina de... Hi ha altra feina, i tant, sí. Això, de mailing, de distribució del treball, de pàgina web, de buscar... Exacte, sí. Déu-n'hi-do. Escolta, ens estem quedant sense temps. Hem de recordar que aquesta exposició s'inaugura divendres a la sala Artemisia de les Franqueses i es pot visitar fins al dia 29 d'octubre. Sí. Aprofita per... Sí. Aprofito també per dir que faré visita guiada, ostres, allà a l'Artemisia, deixa'm mirar el dia, és el primer dissabte d'octubre, que és que cauen dia... Deixem com dir, de tota manera, volíem deixar els últims... Exacte, sí, el dia 5, dissabte dia 5, allà, i bueno, que per mi és un orgull
exposant allà perquè, bueno, està a prop de Granollers i ja és una galeria sèria i fina que m'agrada molt. Escolta, et volíem dir que en aquests últims segons li diguis, convidis a les persones que ens estiguin escoltant a anar a veure l'exposició i que els hi diguis per què hauríem d'anar a veure aquesta exposició. Jo penso que és una bona oportunitat per veure pintura a l'oli de paisatge, que és un gènere que realment gent que viva n'estigui fent, n'hi ha moltes, sí, però veure'n aquí a prop, a costa, és interessant, val la pena. També és un tipus de paisatge que podran reconèixer, si són gent d'aquí Granollers, reconeixeran la gran majoria de llocs i serà molt agradable, realment estarà molt bé. Doncs, Bernat, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Felicitat per aquest treball. Que vagi molt bé l'exposició i els propers treballs. Escolta, abans d'acabar, continues treballant amb aquests no llocs o has començat a treballar alguna altra sèrie? No m'ho acabo. Ara venint aquí en tren, segueixo fent fotos i dic, ostres, mira ara, amb aquesta llum d'avui i tal, no sé què, sí, no. Bueno, doncs ens anirem. Segur que almenys jo, no sé les persones que ens estiguin escoltant, quan passem per aquests no llocs els mirarem amb uns altres ulls que segurament fins ara doncs ens passàvem una mica desapercebuts. Queda dit, Bernat, moltes gràcies i felicitats. A vosaltres, gràcies.